I a Ribes, la Festa Major de Sant Pau ja està en marxa i aquest cap de setmana es presenta el programa i la separata. Serà diumenge a l'Església Vella de Ribes, on també s'hi veurà la nova imatge dels gegants nous de Ribes. Un diumenge que començarà amb música. A les 11 del matí hi haurà un concert de gralles per celebrar el 25è aniversari del disc Les Músiques de la Festa, amb els grallers de Ribes, els grallers de Santa Madrona i l'Escola de Grallers de Sitges. A continuació, cap a les 12 del migdia, al Castell de Ribes hi haurà el Ball de Diables per les Masies, amb la representació de l'acte sacramental a càrrec del Ball de Diables de Ribes Colla Històrica, amb diables ribetans de diferents generacions. Enguany s'ha escollit aquest indret amb l'Església Vella, la Rectoria Vella i la Casa del Terme com l'origen del poble per portar-hi aquesta proposta de ball parlat. A 3:15 del migdia, diumenge, a l'Església Vella hi ha prevista la presentació del programa i la separata de la Festa Major de Sant Pau, dedicada aquest any als gegants nous de Ribes pel seu 25è aniversari. Precisament aquestes figures, l'Andreu i la Marina, estrenaran nova imatge després de la presentació del programa i la separata. Els gegants s'han restaurat, canvien vestits i renoven també perruques. És la primera remodelació integral que tenen aquestes figures i s'ha fet coincidir amb el seu quart de segle. Després d'aquesta presentació es farà una cercavila fins a la plaça de la Vila, com ho van fer quan es van estrenar per la Festa Major de Sant Pau de l'any 1999.